I com que sabem que el pròxim diumenge, el 25N, que és el Dia Internacional contra qualsevol tipus de discriminació que pateixen les dones, com a club ens sentim molt sensibilitzats i solidaritzats amb aquests temes i pensant que és molt important fer un taller respecte a això. Per què? Perquè al final, com diu aquest títol d'avui, és repensar les conductes masclistes, que moltes vegades molt ben donades de manera involuntària, d'una manera que no ens donem compte. I al final, les conductes masclistes és el que fan que, quan siguem grans, sabem de desigualtats entre homes i dones, sinó perquè vosaltres tingueu eines reflexives que us puguin ajudar a prendre decisions. Perquè aquí no és ha venido bien a convencernos. Venir està aquí perquè el que vol és donar-vos eines reflexives y poder pensar después de la misma. Cuando lleguéis a los 40 años, solo os digo eso. Cuando lleguéis a la crisis de los 40 años, acordaros de mí. Si no empezáis a trabajar así. ¿Acá? No, acá estic, no? No, mira, començarem per aquesta imatge. Aquesta imatge, i és vera que potser ja ho he fet a sola, i està molt bé. Aquesta imatge el que ens diu és que realment les persones tenen un sexe. I el sexe de les persones és una cosa que no se pot evitar. Se nace hombre, se nace mujer. Què identifica o què determina ser home o ser dona? Pues tota la part reproductora, el pensament comenzaba se nace con un pensamiento de quiero que me salga un príncipe, es que me quiero casar de blanco y que me lleven a la altar, ya nazco con esto, ¿no? Efectivament, i aquests dos conceptes estan aquí marcats. Sin ti no soy nada. Sin ti no soy nada. Eres mi amor. Tengo que estar contigo, te necesito. De aquí hasta el fin del mundo, porque haces que seas mi media naranja. Mi media naranja es muy pequeño para tener una media naranja. No existe la media naranja. Lo he visto quizás el chico cuando ¿vale? Repensam, recordar de cuál es el título, repensam, ¿qué tipo de relación queremos tener? ¿Queremos una relación de pareja, de noviazgo saludable o tóxica? ¿Quiero ser dependiente de mi pareja? Cuidado. La més important de totes és que entengueu que quan xerram d'igualtat, xerram d'una lluita conceptual, no és una qüestió de dones, sinó és una qüestió d'homes i de dones. Si xerram d'una societat igualitària, si volem una societat que sigui més justa, més tolerant i solidària, hem de col·laborar no només les dones, sinó també els homes. Que las mujeres es un objeto sexual. Cuando os dicen que las mujeres pueden estar cosificadas, cuando os dicen que el cuerpo de la mujer se puede utilizar para vender un producto que no tiene nada que ver con la mujer propiamente. Porque si tú me dices que están vendiendo bragas y sujetadores, ponle a una braga y sujetadores. Si está vendiendo calzoncillos, que vaya en calzoncillos, que no vaya con el pijama, porque me quiero comprar los calzoncillos. Pero un móvil, ¿qué necesidad tenemos de utilizar el cuerpo de la mujer para vender un móvil?